Mentre estan preparant el xircorrinco, l'ornitorrinco, i ja que som a la tasca gat, recordar aquell vers popular de caga el rei, caga el papa, caga tothom o que endrapa, paraules d'un escolar en temps que no podia cagar. Jo no sóc, estic i faig. Faig el que puc i estic on sóc. Però mai, jamai, res no em serà igual. Dia a dia, coses noves, cares noves, com pot ser aquest fotimer de gent que va, de gent que ve. Miro enrere, parpellejo. Miro ara, tentinejo. Miro enllà, tot somiar. Ai, amic, que no sóc res i tot ho sóc. Ai, amic, la soca és ferma i arrelada, el ser va i ve modificant-te, i ara no hi és, i ara sí. I per què sí? I per què no? I tu què vols? I jo què sé. Tot el que és, ja ho tinc a dins. Com el vent, com la pols. Ai, amic, ai, amic. Qui pot amb tot el que hi ha al sot del fons del cor, el brau motor que impulsa l'home que sodoma i que gomorra sense solta, no hi ha volta. Qui veu la llum que fa ferum i t'il·lumina o ignomínia, deixant-te sec el primer prec de claredat. El forat! Com goses pensar coses? A Mart, allà on tu, mar, prens l'esma, així invoquem el teu misteri, així aviem les nostres noses, així ens desfem de la immundícia. A Mart! Com si parléssim d'un món que no ens pertany. Un rau-rau em corrou. Què hi rau a la frau de ta flor? Què hi rau?
Rau, rau, que no té pau com l'alè del blau. Què hi rau? Què hi rau? Calamar? Petxina? Què hi rau? Rau, rau, que commou. Què hi rau? La perla? El tauró? Restes d'un fricandó? Dolor? Què hi rau? Rau, rau. Què hi rau sinó el rou de les flors, totes les sentides, totes les olors? Què hi rau? No hi ha el roí gripau ni el seu rau, rau. Ni nada truita, no, què hi rau? Tortugues? Humides marfugues roents de corall? Estrelles caigudes? Rau, rau. Mantes amb l'escalfor final? Cares martell, rau, rau per a cervells incauts? Nàpies espasa que es molen l'entranya? Què hi rau? Éssers transparents, fluorescents, la bèstia negra, el giny de la comèdia. Què hi rau? És un rau-rau que em va fent ruc i més poruc. Rau-rau de riu avall que t'alimenta, bocassa insatisfeta. Tu, rai! Amb la pell tan fina i lluent, tu, rai! Però el rau-rau no para mai. Què hi ha? Què hi rau? Digues-m'ho, si us plau, que em plau saber tot el misteri de ton cor blau. Ultra blau. Anhels dels distanciats, sospirs de terra endins, bramuls dels cors torbats. Tot això veu ser i rau ran de tapell i al fons de la frau. I rau, i rau. El desvetllar de les espurnes, l'impuls de l'amor, ai, l'amor, també. Rau, rau, i més rau. De tu em salvo amb un bot, un tronc, si vaig al sud amb la corrent del nord. Però qui ens salva de l'amor? Rau, rau.